Benvinguts a aquest Calafell esportiu especial amb motiu del Dia Internacional de la Dona. Avui ens hem plantejat un programa on elles són les grans protagonistes. Avui volem conèixer experiències, com es viu el món de l'esport sent noia, i per això comptarem amb la presència de diverses noies dels nostres clubs calafellencs. D'entrada, però, aquest programa el farem en companyia del regidor d'Esports. Amb ell volem conèixer la realitat de l'esport femení al nostre municipi. Ja el vull saludar, Artur Penya, benvingut en aquest programa, com estem? Ben trobat, Albert. Doncs mira, molt content de ser amb vosaltres i gràcies per la invitació. Si es pot acostar una miqueta més al micròfon, sí, moltes gràcies. Faltaria més, gràcies. Artur, començarem aquest programa especial. Li agraeixo d'entrada que hagi vingut avui en aquest especial per comentar-nos la realitat de l'esport femení al nostre municipi, i això també ho volem recolzar amb dades, perquè és molt important també fer una radiografia, conèixer quina és ara mateix la realitat de l'esport femení al nostre municipi. Així si li sembla, arrencarem, perquè avui hem treballat una miqueta aquestes dades, oi? Sí, d'entrada, nosaltres en la regidoria, a part de les activitats, el seguiment, les instal·lacions i tal, mirem també sempre de fer una mica d'estadística dinàmica. Per què? Perquè és l'única manera que tenim de tenir una informació objectiva. Dic dinàmica perquè cada any tanquem amb una memòria i amb aquesta memòria ens unim i mirem una miqueta els diferents indicadors, mirem l'evolució. Per exemple, avui tinc el plaer tant amb la Begoña com amb la Martina de compartir aquest espai i vull que traslladin al resta de companyes i inclús li traslladarem als diferents directius del bàsquet de Calafell la felicitació en el sentit de que jo ara donaré unes dades, però precisament és el bàsquet qui té més equip femení. Vol dir, tenen, crec recordar, 120 persones federades i 14 no federades. Estem parlant de 134 dones en el municipi que fan bàsquet. Vol dir, és l'equip que més persones del sexe femení, del gènere femení, estan dintre d'una activitat esportiva. Crec que això és un tema molt interessant a tenir en compte, perquè nosaltres com a entitat que en el seu ADN ha de promocionar l'esport, hem tingut sempre dues fixacions. Una és l'esport base, que pensem que la canalla ha de començar tenint un esport o una sèrie de modalitats que li acosten a l'activitat física, i després la dona. Què vol dir? Que nosaltres en l'atorgament de subvencions hem tingut en aquestes bases, les bases d'atorgament de subvencions a entitats esportives, ja hem contemplat precisament des del començament, de bon principi, hem potenciat sempre que el base i l'esport femení tinguin un plus de subvenció per tal de fomentar que els clubs una mica treballin això. Hi ha clubs que ho han entès molt bé, de fet, pràcticament tots, i aquest és un d'ells. Vull dir, l'esport femení en el bàsquet, i estem parlant de dades, que de 633 dones en el municipi que fan esport, entre federat i no federat, 120, una cinquena part, estan en el bàsquet. Vol dir que aquest club, precisament, jo el vull felicitar perquè crec que és interessant. Estem parlant de 1.256 homes que practiquen esport entre federats i no federats. Vol dir que de 1.200, la meitat són dones. I d'aquesta meitat, una cinquena part, és que soc de números, m'ho de perdonar, però m'agraden bastant els números. I una cinquena part són dones. Vol dir que quan es felicita un club en aquest sentit és perquè realment no és fruit de la casualitat. Vull dir, no arribes a tenir un club amb molta base, no arribes a tenir un club amb moltes dones si no has fet un treball continuat i amb una línia molt determinada, no? Doncs aquestes són algunes dades, regidor. Com bé apuntava, avui ens trobem en companyia també de dues jugadores del Club Bàsquet Calafell. Són les nostres primeres convidades d'aquest programa especial. Si em permet, també la saludarem també a l'audiència. Elles són la Bego Ramírez i la Martina González. Com esteu, noies? Benvingudes. Molt bé, bona tarda. Avui, permeteu-me, avui no parlarem de cap partit, però sí que parlarem de bàsquet i del fet de ser dona i jugar a bàsquet. La pregunta que avui us llançarem a vosaltres i a les nostres convidades que ens aniran acompanyant al llarg d'aquest programa és si és fàcil ser noia i ser esportista. Aquesta és una miqueta la premissa de la qual partim. Bego, vull començar per tu. La Bego, que ja porta uns anyets a Calafell,
jugadora del sènior femení. Bego, et volia traslladar doncs, aquesta pregunta una mica arrel de la teva experiència, ja anteriorment a Calafell i a Calafell, si creus que ara mateix és fàcil ser dona i esportista? Bueno, doncs bé, cada vegada és més fàcil ser dona en el món de l'esport. Vale? Això s'ha de felicitar a tothom perquè bueno, és un èxit, no?, que estem aconseguint. Però sí que m'he trobat coses que al final em penses i dius, hòstia, és que després, sí, les noies deixem el bàsquet abans o l'esport abans, però per uns motius. No és només biològics. És perquè, per exemple, des de ben petita, jo sempre he jugat a equips de masculins i femenins. Què promocionaven? El bàsquet masculí. Si jugava al femení, bueno, doncs jugava al femení, però quan jugava al masculí tothom al pavelló, anem a veure els nois, anem a animar. I clar, això et treuen les ganes de jugar. Quan ets petit, el teu referent és un home, no és una dona. Acostuma. Ara potser cada vegada canvia més. Però sí que és veritat que això passa. Jo m'he trobat un cop només que una companya d'equip d'aquest any em va dir tinc un nen que et ve a veure només a tu. I jo vaig dir, a mi, saps? I em va sorprendre moltíssim, perquè realment el teu referent és un home. I mira que ara mateix el bàsquet femení a Espanya està brutal, però aquí ens fixem en els homes. Alguna cosa ha canviat o no? A partir del sí que ha canviat, sí. I tant que ha canviat. Ara veiem l'esport femení a la tele, abans no el vèiem. I a nivell, per exemple, municipal, què et trobes? Creus que hi ha doncs, més seguidors del bàsquet femení o no? O creus que encara el masculí està una miqueta, no ho sé? Jo, sincerament, crec que el masculí està més amunt. Cada vegada menys, però sí que la visibilitat és masculí, totalment. Martina, doncs també trasllada una mica la mateixa pregunta. No sé si comparteixes les reflexions que ens feia la Bego. Quina experiència t'hi has trobat, tu? Jo vaig començar a jugar a bàsquet quan era molt petita, amb 7 anys, i aleshores sí que és veritat, jo quan vaig començar a jugar a un mixta, i érem, no sé ara dir-te, però érem potser 2 nenes i 10 nens. I ara sí que he vist que ara que sóc entrenadora jo de premini, que hi ha un equip femení, i aleshores, no sé, era impensable fer un equip femení, tots eren mixtes, fins a, no sé, infantil crec que és quan ja pots, bueno, ja és que ja no es pot jugar mixta, aleshores només es poden fer femenins. I sí que he vist un canvi i jo ho trobo molt positiu, però com ha dit la Bego, encara jo veig que hi ha desigualtats i sobretot, doncs això, en el que ha dit ella, es veu molt més el bàsquet masculí que no ara el femení, per exemple. Parlem una mica de realitats, però també parlem de quines solucions podem trobar, no? És una tasca en general de la societat, també del paper que hi juguem els mitjans de comunicació, una miqueta on creuríeu que estaria la clau per intentar doncs, equilibrar la balança? Bueno, jo trobo que sí, totalment. Els mitjans de comunicació tenen molt a veure. A nivell professional, el que veiem és l'esport masculí, femení, cada vegada més, però no es dona promoció, no hi ha sponsors, no hi ha publicitat, i clar, llavors és més complicat. Martina? Sí, el que diu la Bego, però també com a societat, és a dir, quan veiem una nena i és petita i la volem posar en algun esport, doncs, clar, sempre hi ha tendències, ball i coses d'aquestes, però també és el paper de la societat incentivar que s'apuntin a esports convencionalment masculins. El bàsquet, el futbol... Regidor, hem escoltat a les dues noies. Per tancar doncs, aquest primer bloc, no sé si voldria fer algun apunt a través d'algunes reflexions que han fet la Bego i la Martina. Sí, jo crec que són unes reflexions... a mi m'agrada molt sempre parlar amb els diferents, amb l'entitat esportives, sí, aquest intercanvi d'impressions, jo crec molt en això, molt. Inclús en el propi equip de govern doncs, hem mirat de crear els consells esportius perquè creiem molt en l'intercanvi d'impressions directes amb l'usuari, amb el ciutadà, amb la persona que al cap i la fi t'està donant els inputs per on van els moviments i tal. Jo estic d'acord amb Bego el que acaba de dir, en el sentit de que realment hi ha més visibilitat en tots els àmbits de l'esport, dels homes que de les dones. I també has de dir que, bueno, que en aquest cas
Martina ha fet una reflexió, diu, jo ara sóc entrenadora, vaig començar amb 7 o 8 anys, crec que has dit, Sí. i hem de fixar-nos molt amb aquesta petita data, perquè per mi és molt important, és molt rellevant. Quan parlem de base, vol dir que s'està fent la llavor d'una activitat que posteriorment de tot el grup, homes, dones, d'una determinada activitat, quedarà gent que entrenarà altres. Tant és una escola de vela o un equip de rugby. No parlo d'una determinada activitat, parlo en general. Aquestes activitats que tenen continuïtat en el temps, que era el que comentàvem abans, totes les entrenadores, en aquest cas teniu 5 entrenadores que fan 5 entrenadores de bon nivell. Teniu un base que va agafant tècnica, que va millorant. Clar, aquesta millora que fa? Més espectacle. Què fa més espectacle? Més gent que va veure aquest espectacle, perquè al cap i la fi els grans equips perquè contracten grans jugadors, doncs perquè al final la gent vol veure espectacle, vol veure gent que tècnicament ho fa bé, etc. Però tot això és fruit d'una gent que comença, d'uns entrenadors que prèviament han estat allà en el moment que han de conduir aquesta canalla, homes i dones, no, que van fent-se, i jo crec que a l'esport, aquí a Calafell té molt bona salut, i l'esport femení, que és del que estem parlant, les proves són els números, no? Que Epicuro deia, el número ho defineix tot. Vull dir, tu vas a un municipi on hi ha aquest volum de gent, dona, practicant esport, i dius, aquí això està funcionant. Però tot i així jo crec que hem de ser no conformistes en aquest sentit i veure que realment l'ha millorat, o sigui, la realitat és molt millorable. I és molt millorable a base del dia a dia, a base de gent com tu que fa d'entrenadora o tu que ve un nano que ostres, ho fa bé, no? Bueno, doncs és una mica aquest el joc, no? D'anar aconseguint apropar la gent, millorant el nivell. Jo he estat veient equips de futbol molt locals aquí a Bellvei, de futbol parlo, que inclús a nivell particular també tinc una bona relació d'esponsorització amb ells, i he estat veient el Barça femení. Clar, qui et dona espectacle? El Barça femení. Per què? Perquè hi ha fitxatges, ja parlem de futbol professional, parlem de dones que les veus jugant i veus autèntiques estrelles, però clar, aquelles dones ja són resultat de molt temps, molt entrenament, selecció de la millor portera, de la millor defensa, de la millor davantera, i tot això jo crec que arribarà. Jo crec que el camí és imparable, la dona cada vegada més s'està incorporant ja al món de l'esport i bueno, mica en mica anirem veient que això anirà així, no? És una opinió. Doncs esperem que així sigui pel bé també de l'esport, eh? Doncs Martina Vego, moltíssimes gràcies avui per ser les nostres primeres convidades també, i li vull agrair també al regidor que ens hagi acompanyat en aquest inici de programa. Moltes gràcies. Gràcies, i ja dic, per mi és un plaer compartir espai amb dones esportistes, tant pel que fan com pel que ajuden a millorar, no? Vull dir, perquè ja dic, el tenir dones que entrenen en diferents modalitats és la clau per tenir esportistes demà, no hi ha un altre. Tenen tot el meu suport en aquest sentit, el nostre suport. Seguim al Calafell Esportiu en aquesta especial Dona i Esport, i ara, doncs, a la nostra taula canviem de personatges i seguim, doncs, amb més noies, amb més entrenadores d'alguns dels nostres esports de Calafell. Ara és el torn del karate i la gimnàstica. Benvingudes a totes. Com esteu? Molt bé, Sí. bona tarda. Moltíssimes Bones tardes. gràcies d'entrada per assistir en aquest especial, per parlar avui de dona i d'esport, perquè la idea és avui, doncs, que ens expliqueu què suposa ser noia i practicar un esport. Començarem per la Merche i la Corín, mare i filla, del karate del Vilarenc Aqua, i amb elles, doncs, volem conèixer la seva experiència. Merche, com estem? Buenas tardes, muy bien, estamos muy bien. Moltes gràcies per participar en aquesta especial. Merche, doncs, avui la pregunta que estem fent, doncs, als convidats, a les convidades en aquest cas, és si és fàcil ser dona i ser esportista. A partir de la teva experiència, no?, de tots aquests anys, aquesta llarga trajectòria, què t'hi has trobat tu? Yo me he encontrado de todo. Fácil no es, y más en un arte marcial, un deporte de hombres, digamos, ¿no? No es sencillo, pero tienes que luchar un poquito más, quizá hacerlo un poco mejor, pero
profesoras, o sea, maestras de karate, hay más maestros que maestras, muchísimos más, hay poquitas maestras de karate. Entonces, a tu pregunta, pues creo que sí, que es difícil, es difícil ser mujer. Clar, En però el per exemple, karate. en què t'ho has trobat o quines situacions has viscut que diguis, mira, és que és complicat això? No, a la hora de venir a preguntar, ¿quién es el maestro de karate? ¿Quién da el karate? Vale, pero detalles, y cuando era más jovencita, pues quizás más, pero ahora ya estamos un poco más concienciados. O sea que realmente yo difícil no lo he tenido. Clar, però tu creus que t'has hagut de reivindicar mai pel fet de ser dona i de dir, que jo em vull dedicar al karate? No, No, no. no t'hi has trobat en aquest sentit, no? No, lo único que considero que he dicho y tal es, por ejemplo, la Federación Catalana de decir, ¿por qué no hay más mujeres haciendo karate? ¿Por qué no hay más mujeres en los puestos de importancia? ¿No? Y entonces, pues nada, se reían de mí un poquito, cariña, no sé qué, pero es lo único. Pero yo como maestra de karate, la verdad es que he tenido mucha suerte, o me lo he currado, o me he puesto los guantes y me he puesto a luchar como si fuera... Clar, jo no sé si a nivell català també, si tens contacte amb altres clubs també, i et trobes una mica que és de les poques dones que estàs al capdavant d'una entitat com aquesta. No, hay mujeres ahora cada vez más, pero digo, claro, yo llevo 30 años dando clases de karate, entonces cuando yo empecé a dar clases, pues no. Llevo 43 o 44 años practicando karate. Entonces antes yo recuerdo que empezamos 20 niñas en mi horario de karate, que era muy poco, 20 niñas, y de las 20 niñas con 7 años, a los 13 quedábamos 2. Y a los 14 con el cinturón negro, yo fui la única que seguí. Luego habían más. Entonces, claro, era difícil porque te ponían con los niños, te daban, te pegaban. Ya cuando te desarrollas, pues era más difícil. Pero mi experiencia propia, para mí, no ha sido... Corín, què tal? Hola, buenas. Com Bien. estàs? Muy bien. Per què decideixes apostar tu pel karate? Parlant, doncs, que potser és un món on predominen els homes, els nois, no? No sé si tu ets una mica diferent per dir, ostres, soc de les poques noies que em dedico a això i no em dedico a un altre esport que sempre etiqueten com a masculí. Com t'hi sents tu? Bueno, es que yo como empecé como muy pequeña, porque mi madre es la maestra, pues no sé, no lo recuerdo así, pero sí que es verdad que pues a veces, por ejemplo en karate, pues no hay tantas niñas y es como, uy, otra vez me tengo que poner con los niños así que me den y tal. Pero bueno, no sé, no lo encuentro complicado y tal. I escolta, i el fet d'estar entre tants nois, no sé si ells a vegades alguna vegada t'han dit, doncs home, doncs és estrany que hi hagi una noia aquí, o t'has sentit una mica dit diferent, no?, pel fet de dir, home, m'estic en un entorn de nois. Bueno, yo lo noto con los niños pequeños, en plan, cuando vienen, cuando, por ejemplo, la sensei está, o sea, la maestra, está con los niños y tal, pues yo soy la que les dice, oye, venga, chiquis, poneros aquí, no sé qué, y me quedan así mirando como diciendo, ¿tú me vas a enseñar karate? O sea, no sé si me explico, ¿sabes? Ja. Y bueno, pero después ya se les pasa y ya está. I tu em veig que els hi dius? Que estic aquí, o que els hi dius? Sí, cuando vienen normalmente más adolescentes así de mi edad, claro, te miran así como diciendo, ¿tú puedes enseñar karate? Y es como, pues sí, te voy a enseñar. Y entonces ya se lo demuestro, hago kumite con ellos, ya pues toman como su espacio cada uno, ¿sabes? Perquè potser pensen que no tens les aptituds que podria tenir un noi, per exemple, o per què? Sí, exacto. Sí. I creus que t'has de seguir reivindicant en aquest esport per dir, que sóc dona i jo puc fer el mateix que fa un noi? A ver, yo creo que sí, pero cada vez estamos mejorando y ya esto no se ve tanto, al menos en el karate. És a dir, ha canviat una miqueta, no? Sí, sí, Molt bé. Moltes gràcies per la teva experiència. de nada. Anem cap a la gimnàstica, doncs començarem per la Martina. Martina, Hola, com estàs? Hola, buenas, bien. Avui ens tornem a trobar aquí als estudis, avui per parlar doncs, també d'experiències, també, no? En el vostre cas és el món de la gimnàstica. Jo crec que és una mica, no, partint de la base de que és un món on suposo que predominen moltes més noies, oi? Sí, bueno, pero ahora ya están empezando a venir más niños y ya se está igualando más la variedad. Clar, tens la sensació de que, bé, estàs en un món on, com diem, predominen les noies i és més fàcil o no necessàriament? No, no necesariamente. Per què et vas decantar tu per la gimnàstica? No sé si va tenir alguna cosa a veure el fet que hi hagués noies, no? Que fos un món on hi predominen les noies, o no va tenir especialment res a veure? Depende, porque por ejemplo también cuando yo ya venía estaba el Miquel y el Miquel pues ya era muy bueno, ¿no? Y pues no sé, también habían más niñas, sí, pero no sé, igualmente no me fijé solo en la variedad de fémenos, sino que me gustó y hasta ahí me quedé. Home, potser el factor Miquel Mañé també és important, no? Sí, mucho. Molt bé. Anem a la Laura. Laura, què tal? Bé, bé. No sé si comparteixes una mica el que parlàvem amb ella, no? No sé si el fet de decantar-te tu per la gimnàstica té a veure també perquè hi havia moltes noies, és un esport doncs, on hi predominen moltes noies, o no necessàriament?
Bueno, yo cuando llegué sí que es verdad que vi a 3 o 4 niños, no mucho más. Todo lo demás siempre eran chicas desde los 3 hasta 18 años allí. Siempre hay muchas chicas, pero bueno, ahora sí que es verdad que ya hay más chicos que se están decantando a hacer deportes, por decirlo así, más afeminados. Y bueno, ja no és algo tan raro. Us agrada que posin etiquetes a l'esport? No. Aquest esport és de noies o és un esport de nois? Pues no, porque es un deporte que lo pueden disfrutar los dos géneros y no tiene por qué tener ninguna etiqueta. Clar, i en el vostre cas, per exemple, quan entra un noi, no sé si, clar, parlàvem amb elles, no?, del que passa, si us passa una mica el contrari, no? Si els nois que entren arriben una miqueta amb el recel de dir, home, aquí hi ha més noies, no? No sé si m'he ficat aquí en un món complicat, no? Com ho viviu vosaltres? Què us ho trobeu, Martina? Què us passa, per exemple, quan entra un noi també al club? Yo los veo igual que todos iguales y yo los trato igual que a todas las niñas. I creus que hem de treure aquestes etiquetes del mig? De dir, Sí. és un sí? Exacto. Sí. Creus que en el cas de la gimnàstica encara doncs, predomina bastant de dir és un esport de noies, això? Depende de para quién. Molt bé. Laura? Sí, yo creo que sí, que ahora mismo sí está considerado todavía un deporte como para niñas, pero también supongo porque, bueno, naturalmente a los chicos pues les cuesta un poco más, pero bueno, hay muchos chicos que yo los veo y digo, ojalá yo, ¿sabes? También hay que decir que si te esfuerzas también lo puedes conseguir, igual que una chica también, las dos pues puedes hacer lo que a ti te guste. Clar, perquè es pressuposa, no?, que pel fet de ser noi en aquest cas, o a vegades pel fet de ser noi, tens unes aptituds, no?, que l'altre sexe no pot tenir, no? Claro. No, Merche, no sé qué piensas. Sí, es que yo... Acércate un poquito al micro. Perdón. Es que no considero que sea ni de hombre ni de mujer. Es que el karate es karate. La defensa personal es defensa personal. Que solo hacemos defensa personal femenina como el lunes próximo, ¿no? Por el Día de la Dona. Bueno, es el Día de la Dona, pues se hace para ella, ¿no? Pero que es mixta. Todo es mixto. La gimnasia, yo considero que todo es mixto. Que debería serlo, vamos. Corín, tu creus que hem de seguir fent feina entre els mitjans, entre la societat, una miqueta doncs, per ajudar a visibilitzar més que no hi ha esport femení ni masculí, sinó que hi ha esport en general, no? Sí, teníamos que ponerlo, no sé, a ver, ahora se está cada vez, vamos a mejor y tal, pero yo creo que aún falta avanzar un poco más. Vosaltres què en penseu? Una miqueta, doncs, què hem de fer entre tots, no? Quin seria el missatge que transmetríeu? Pues que aunque la sociedad lo haga con etiquetas, son deportes y no hay que mezclar la sociedad con un deporte que a ti te gusta y pues hay que hacerlo pues con gusto y pues ir adelante sin que nadie te diga nada y es un deporte para las dos personas, un hombre o una mujer, da igual. Molt bé. Martina, quin seria el teu missatge? Fuera etiquetas, todos iguales y disfruta. Molt bé. Doncs hem gaudit amb totes vosaltres també una estona compartint reflexions sobre el món de l'esport i el fet de ser dona, de ser noia. Us vull agrair a les 4 que hagueu participat avui en aquest programa especial, que us vagi molt bé doncs, també la resta de competicions, que sabeu que tenim molta feina, eh? Sí. Muchas gracias, Albert. Siempre encantadas de venir aquí a compartir contigo un rato. Gràcies. I seguim al Calafell Esportiu en aquesta especial Dona i Esport i arrenquem ja la darrera part amb la presència de més esportistes i entrenadores dels clubs del nostre municipi. Ara ens queda parlar amb el futbol i també amb el patinatge artístic, així que ja us les presento. Elles són la Yaiza Vázquez, jugadora del juvenil A de l'Escola Futbol Base. Benvinguda, com estàs? Hola, bona tarda. Des del patinatge arriba també l'Alba Díaz. Ben retrobada, Alba. Hola, què tal? I la Maria Viravent. Benvinguda de nou. Com esteu? Bé? Molt bé, sí. Moltíssimes gràcies per participar avui en aquest programa. Avui no parlarem estrictament de competicions, però sí pel fet de ser dona i ser esportista. Alba, doncs, si et sembla, començarem per tu. Doncs, jo vull preguntar d'entrada si creus que és fàcil ser dona i ser esportista a través de l'experiència que tens en tots aquests anys com a entrenadora, també com a patinadora. Evidentment no és fàcil. Ho tenim complicat. Ho tenim complicat en la societat que vivim actualment, perquè penso, sincerament, que encara tenim molts prejudicis. Nosaltres mateixes ens posem prejudicis i també la societat ens imposa etiquetes i aspectes que no ens venen bé pel món de l'esport. Llavors, en el cas del patinatge, què t'hi has trobat? En el cas de patinatge, doncs, per exemple, que és un esport massa femení, que només és de noies, que són floretes, que no fem gaires esforços, que no hem de tenir tanta musculatura, que no treballem res més que ballar. I clar, això crema.
això crema, perquè realment nosaltres el que fem en l'esport és preparar-nos com qualsevol altra persona, sigui el sexe que sigui, per avançar i fer progressos a nivell motriu, a nivell psicològic, a nivell de tots els nivells. Maria, creieu que és un esport que us heu d'anar reivindicant, no? Per això que deia l'Alba, precisament? Jo crec que sí. A veure, sí que és veritat que el patinatge es veu com un esport molt femení, no? Però o sigui, no ha de ser així. Nosaltres el que volem, no, també és que tingui una vessant també, tinguem més, per exemple, persones més masculines, no? I puguem doncs, defensar doncs, que no hem de posar etiquetes en el món de l'esport, sinó que és tan capaç una dona com un home per desenvolupar, no? I per mostrar quines són les seves pròpies capacitats per poder fer l'activitat física que vol fer. Costa ara que arribin nois, per exemple, al patinatge, o és més fàcil potser que fa uns anys enrere? Què us heu trobat? Costa moltíssim. En un club de 50 patinadors i patinadores són 45, i patinadors potser te'n trobes 5 com a molt, en el club que diguis, ostres, hi ha 5, però actualment nosaltres aquí a Calafell tenim 3. I ben aplaudits i ben contents que estiguin amb nosaltres. I ojalà en tinguéssim més, també, perquè no volem tampoc que es vegi el nostre esport com un esport femení, sinó que l'esport no tingui gènere, perquè és que no té gènere. Clar. És fàcil quan arriba un noi, per exemple, al món del patinatge, o una mica doncs, també ell s'ha de, no sé, conscienciar, no? de que és un món on també diran mira, perquè estàs també rodejat de noies, o què fas, per exemple, practicant un esport que és de noies? És difícil acceptar que veus un nois amb patins. Sempre hi ha hagut les típiques burles de que ets una floreta, de que hi entrem en molts insults que no caldria dir. És difícil, s'ha d'acollir bé, se l'ha de preparar bé, des de casa com des del mateix esport, des de la mateixa entitat, i donar-li aquesta seguretat que ha de tenir pel que ell vol fer i el que vulgui lluitar. I fer-ho mostrar a tots els que tinguem els nostres patinadors, perquè sí que pot ser que, és el que et dic, que estem molt envoltades, no, de noies i que les noies poden fer cotilleos, ai, és un noi, ai, que tinc més vergonya, i clar, o sigui, és el que et dic, no podem diferenciar-nos i les noies han de veure que l'esport que estem fent és tant per homes com per dones. El que parlàveu, no? Precisament, Maria, d'etiquetes, no? Que seguim posant potser etiquetes, no? Això és un esport femení o és un esport masculí, no? O, per exemple, sí que a vegades es pot podem pensar, quan ve un noi, no, sí que el poden criticar, no? Com que és massa floreta, però nosaltres en el nostre esport, veure un noi, no? També ens podem tenir com aquesta mentalitat de que té més capacitat per potser fer un salt, per exemple, no? Perquè els homes normalment tenen més força. Està demostrat científicament en diferents estudis que els homes sí que és veritat que si treballen el seu cos, en quant a musculatura, doncs són capaços, tenen més musculatura i més força que les dones. Clar, i això... Però això no vol dir que tots els homes hagin de passar per... O sigui, no vol dir que nosaltres no tinguem aquesta capacitat o aquesta força, no podem arribar al mateix nivell. Clar. Potser, m'ho invento, jo puc ser molt més forta que 50 homes que tinc al davant i que juguen o fan un altre esport. Llavors... Doncs anem a veure què ens explica també la Yaiza. Yaiza, com estàs? Molt bé. Yaiza, has pogut escoltar una mica amb elles? No sé si una mica doncs, el que et trobes és una mica el camí a la inversa, no? Clar. En el futbol, que sabem d'on venim també, d'un món on predominen també els homes, sí que és cert que el futbol femení doncs, ha agafat més volada. Jo això de futbol femení particularment no m'agrada, perquè és futbol. Vull que m'expliquis també i expliquis a l'audiència avui quina experiència t'has trobat pel fet de ser jugadora. Clar, jo personalment no m'he trobat cap situació en la que hagi estat criticada per ser dona i per jugar a futbol, però sí que és veritat que els últims anys s'ha donat a conèixer més això del futbol femení, que com tu bé dius hauria de ser futbol i ja, i res més, però sí que és veritat que acostumem a dir futbol femení o futbol masculí, i sí que és veritat que quan jo, per exemple, dic que jugo a futbol, és com una dona jugant a futbol quan el futbol és un esport de nois. I per què? O sigui, no hauria d'haver aquestes diferències, no hauríem d'associar el futbol a un esport per nois, ni massa bèstia, ni massa masculí, ni... Clar, el cas del patinatge és completament a l'inversa. A l'inversa és
tant de noies, l'associem amb tot allò femení, i clar, xoca a vegades que veus que hi ha tanta diferència entre un esport i l'altre, però sí, el cas del futbol és com només està associat pels homes, per tot allò que sigui masculí, no sé, és molt més bèstia a ulls de la gent. Llavors, sí que és veritat que als últims anys es veu com més normalitzat que les dones juguin a futbol, però encara costa que algú accepti i algú parli completament normal del futbol, sense diferenciar el futbol femení i el futbol masculí. Clar, jo no sé si ja en el teu cas, quan decideixes optar pel futbol, a través del teu entorn, sigui amics, sigui coneguts, et diuen Yaiza, què fas anant al futbol? No? Agafa una altra cosa que sigui més de noies, per exemple. No sé si t'has trobat amb un comentari d'aquest tipus. Bueno, personalment jo no, perquè fins als 10 anys o així havia fet karate, havia fet judo, havia fet mugendo, que és una altra branca de les marcials. Llavors no em vaig trobar aquests comentaris perquè aquestes arts marcials també són força masculines a ulls de la gent. Llavors quan vaig decidir fer futbol, que jo volia fer futbol des de ben petita, i ja vaig dir vull fer futbol i faré futbol, la gent s'ho va prendre com un esport més que farà, que sí que és veritat que és més masculí que femení, però que faci el que vulgui i ja està. Mai em van dir cap cosa pel fet d'això, que fos un esport més masculí, però sí que ho veus, no? Per exemple, jo estic segura que molta gent hagués preferit que jo fes ballet o patinatge, o pel simple fet que ho veuen més femení i ho associen més a les dones. Estereotips. Sí. Total. I t'has de seguir reivindicant com a esportista o no? Sí, jo crec que totes les dones o inclús els homes s'han de seguir reivindicant dia a dia, tant en els esports femenins com en els esports masculins, que ja dic, haurien de ser esports i ja, però crec que sí, dia a dia t'has d'anar reivindicant i dia a dia has d'anar intentant que tothom accepti que tu vols fer aquest esport sense etiquetes i sense prejudicis i sense res més. Com podem millorar-ho? No sé si reflexionant entre tots, com a societat, també dèiem abans el paper dels mitjans de comunicació, una miqueta, on creus que hauria d'anar a la línia per buscar aquesta igualtat? Sí, jo crec que els mitjans de comunicació tenen molt de pes, sobretot en el futbol, que és el que jo tinc més a prop, perquè si tu vols veure un partit de futbol femení ara mateix a la tele en obert, sense haver de pagar o sense haver d'anar a pàgines il·legals o tal per buscar els partits, està molt difícil que tu puguis posar a la televisió i estem emitint un partit de futbol. Llavors, de futbol femení. Llavors sí, crec que els mitjans de comunicació ajudarien bastant, sobretot en aquest aspecte, i crec que són gaire necessaris que fomentin sobretot aquests esports que estan com més amagats o més, no sé, més... Sí, no són tan visibilitzats com altres, Sí. Maria, Alba, no sé, una mica propostes de futur, no? Com es podria millorar la situació? Què en penseu? Home, doncs, evidentment, mitjans de comunicació, també fer-nos veure més. Fer-nos veure ja sigui... no cal que sigui tampoc tot mitjans de comunicació, sinó en el mateix municipi on tu fas l'esport, fer-te veure, convidar persones, fer portes obertes, parlar de l'esport amb neutralitat a l'escola, les mateixes nenes, que convidin amigues a provar, fer-ho d'aquesta manera. No cal que sigui tampoc tan publicitària així com a mitjans de comunicació, a la televisió... I a més que l'esport, al cap i a la fi també és una manera que tu et puguis despejar de què t'envolta, de l'estrès. No és en si competició sempre, és saludable en si per la salut mental, tant física com mental. I jo sí que crec que també el que són els mitjans de comunicació tenen molta influència en el que és en aquesta diferenciació de gènere en l'esport, i això hauria de canviar ja, perquè el que fa és que el canvi encara sigui molt més lent i ens posem obstacles ja nosaltres
en si a la societat, i és que els mitjans de comunicació no ajuden en res. No ajuden, no. Doncs també per la part que ens toca farem autocrítica als mitjans de comunicació i en relació a tota la societat en general, doncs també de cara a visibilitzar més el que diem, que no hi hagi etiquetes en el món de l'esport. Doncs hem de tancar aquí. Avui tancarem aquest programa amb vosaltres. Maria, moltíssimes gràcies per venir avui. Alba, també, moltes gràcies. I això també ha estat un plaer. Gràcies a tu. I a tots els que ens heu seguit en aquest programa especial, doncs us volem agrair que ens hagueu acompanyat aquests minuts reflexionant sobre el paper de la dona i l'esport en aquest 8 de març. Moltíssimes gràcies i fins la propera.